La cova del Toll. Aquesta cavitat dona nom al parc prehistòric i és un dels jaciments paleontològics més importants a tota Europa. L'ocupació humana principal de la cova es remunta ara fa uns 6.000 anys durant el Neolític i es perpetua en el temps fins a l'edat del bronze. La cova del Toll és la cavitat més gran que tenim al parc. La roca que la forma és un gran escull de corall fòssil de fa 38 milions d'anys. Fa 1.148 metres de longitud, dividits en dues galeries. La nord-sud, zona de jaciment arqueològic, anomenada Galeria Sud, i a l'est-oest, la galeria del curs del torrent interior de la cova. Aquestes dues galeries s'uneixen formant una gran lletra T, culminada pels seus extrems per tres entrades. L'Avenc del Bassot, la Surgència amb una gran balma i la Boca Sud, entrada gran de la cova del Toll i la més utilitzada durant la prehistòria. La nostra visita començarà a la Boca Sud. Així doncs, prepara't per aquest viatge en el temps que estàs a punt d'iniciar.